Alella s'ha volcat amb la participació de la Festa Major de Sant Feliu, amb una quarantena d'activitats per tota la família. Una bona part dels ciutadans han sortit al carrer i han participat dels diferents actes. Els gegants d'Alella, en Feliu i la Madrona, han tornat a presidir les parades Cercavila de Gegants des del pati de Can Lleonard, una cita que no s'han perdut petits i grans. De fet, les famílies també han participat del taller de caretes previ organitzat per la colla. El consistori valora positivament la participació en aquesta edició de la festa. Valoració molt, molt positiva, perquè primer per la quantitat d'esdeveniments programats, que estaven prop dels 40, que d'unidó. Després per l'assistència de la gent, que tot i coincidir el dia de la festa major o del patró, el darrer dia de la festa, i amb un dilluns podia haver minvat una mica l'assistència de gent, però no, a tots els actes hem tingut una assistència important i a més jo crec que les propostes han sigut de qualitat i la gent ha quedat força satisfeta. El darrer dia de juliol, la plaça d'Antoni Pujades ha acollit un dels moments més tradicionals de la festa, el concurs de peres farcides. Tot i que es tracta d'una activitat en la que la participació va en descens, enguany el jurat ha tornat a valorar diverses propostes. El que han valorat més ha estat l'adequació amb la recepta original. La presentació, sempre amb un plat de cuina, és això, que tingui molt bon aspecte i no valorem més que això, que sigui maco. Hi ha algunes coses que surten, que destaquen, que són que molta gent decora amb els ingredients que es prioritza la recepta. Llavors això ho valorem més. Si la pera porta llimona, canyella i xocolata i a l'acompanyament, la guarnició, es veu que porten els ingredients, doncs queda molt bé. A la mateixa plaça, ben a prop del concurs, s'han organitzat activitats infantils. Però on la música no ha parat ha estat a la plaça de l'Ajuntament. La cobla principal del Llobregat ha posat la música d'una tarda de sardanes. I el dia del patró, desenes de lallencs s'han reunit a la plaça de l'Ajuntament per gaudir d'un sopar. Ha estat un àpat de germanor en el que alguns s'han retrobat i d'altres ha acomiadat abans de les vacances. La majoria l'han trobat acollidor i molt agradable. M'ha agradat tot. L'organització tan maca i la bona unió. Estàvem amb la meva filla i molts amics d'ell i la meva germana i, bueno, ens han portat les botifarres, han fet torrades, botifarres, xoriço, olives, bueno, de tot. Molt bé, hem preparat tot, hem anat a fer la brasa d'allà al darrere i realment molt bé, molt acollidor i molt bé. I encara amb el sobretaula del sopar, els trapcaires del Vi de l'Illa i els timbalers han sorprès a tot el poble amb la seva particular i sorollosa cercavila. Fem diversos trets i sobretot l'últim és típic fer-lo d'una manera que es vegi, o sigui, important. I bueno, com sempre, donar voltes pel poble, fotent xitxa i soroll i la gent que estigui contenta. I finalment, a darrera hora de la jornada, ha començat el ball de Festa Major. L'Hort de la Rectoria ha acollit aquest gran ball que ha estat amenitzat per l'Orquestra Salvatana. Acabada la Festa Major, el consistori ja pensa en la propera edició i fa una crida als ciutadans a participar del procés per donar un nou impuls i innovar en aquesta cita local.